Avui al Vallès Educa visitarem per primer cop Sant Manat el dia de Dijous Gras per veure quina activitat han preparat els mestres i alumnes de l'Escola Can Sors fins a l'arribada del rei Carnestoltes i coneixerem el seu projecte d'apadrinament. Abans de fer rua, visitarem el Museu de Santa Perpètua de Mogoda per veure l'exposició que han preparat els alumnes del projecte Tàndem de l'Institut Rovira Forns i que ha estat exposada prop de 2 mesos. Acabarem el programa d'avui visitant Canovelles per fer la rua de Carnestoltes amb diversos centres educatius del municipi i coneixerem com l'Escola El Congost encaixa aquesta festa tradicional dins del seu projecte educatiu. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos a Sant Manat. Concretament, anem a l'Escola Can Sors, únic centre educatiu de primària públic que hi ha al municipi i que compta amb prop de 600 alumnes. Però aquest matí no trobem cap nen ni nena a les classes, perquè som a Dijous Gras i tots els infants surten a esmorzar fora de l'escola. Aprofitarem aquest matí especial per conèixer el projecte d'apadrinament que impulsa l'equip docent de l'escola i que barreja els seus alumnes per edats. Sempre per Dijous Gras nosaltres celebrem el dia de la truita. Abans sortien tots a la tarda a menjar la truita, però des que fem el treball de padrins i fillols, doncs ho diferenciem. I al dematí els fillols surten als seus padrins, els acompanyen a diferents espais del poble i doncs, al mateix temps que mengen la coca i esmorzen, fan diferents activitats. Els nens de grans, els padrins, preparen activitats pels petits. El projecte entre aquest que en dius intercicle, és a dir, que són els infantil i quart, cinquè i sisè, és el projecte que en diem d'apadrinament. Apadrinament lector, que és com va començar. Però a hores d'ara, aquest apadrinament lector s'ha enxamplat i s'ha convertit en un apadrinament que és quelcom més. Vam començar a treballar el tema dels padrins. El nostre objectiu era, bàsicament, afavorir la cohesió social i millorar doncs, la competència lectora. Després hem vist al llarg del temps que a més de treballar això, hi ha moltes més coses al seu voltant que milloren i que fan que els nens se sentin més motivats i més segurs. Es va començar que eren els padrins de sisè, feien de padrins amb els nens de P3. I llavors quedava com molt suelto, perquè els de sisè marxaven i els de P3 quedaven com huérfanos. I llavors es va fer un petit canvi, i doncs comencem amb quart i mantenen el mateix padrí des que comencen a P3 fins que acaben a sisè. Això fa que aquesta persona que li fa de padrí l'acompanya durant tots aquests anys, l'assessora, el nen se sent segur, se sent protegit, té un referent important i el padrí també guanya perquè ell troba que la seva funció té un sentit, que ha fet un compromís amb aquell nen, es relaciona amb ell i l'ajuda en tots els seus aprenentatges. El Castell de Sant Manat acull una altra de les activitats de padrins i fillols d'aquest Dijous Gras. Les festes tradicionals que celebra l'escola són un moment excel·lent per aprofundir en la relació entre fillol i padrí. Els grans prenen responsabilitat dels petits i en dies com els d'avui els hi preparen jocs per passar un matí molt lúdic i divertit. Però el projecte d'apadrinament va més enllà i durant el curs les trobades entre nens i nenes de diferent edat són habituals per treballar aspectes curriculars. Normalment totes les festes compartim un moment o altre de la festa, sigui per exemple la castanyada, anem a menjar castanyes tots junts, fem una dansa tots junts, on els padrins i els fillols estan junts. Llavors també tenim tota la qüestió de bibliopati. A l'inici de curs, els tutors dels padrins i els tutors dels fillols es troben i planifiquen el curs. No? Els de P3 en quart faran una sèrie d'activitats, els de P4 en cinquè fan unes altres activitats i els de P5 en sisè fan altres activitats. Doncs totes aquestes estan planificades des de l'inici del curs. En principi hi ha totes les festes, llavors hi ha la bibliopati, que us explica l'Anna Martí, que és que posen la biblioteca al pati, llavors també hi ha el conte gegant, que els petits fan un conte gegant a la biblioteca i com que els grans ja l'han fet, els expliquen com l'han de fer i ve un il·lustrador i els ajuda a il·lustrar el conte que s'han inventat, pugen a explicar-los les activitats que fem a P5 de lectoescriptura, moltes, com que els padrins ja les han fet, pugen i les expliquen, doncs una carpeta que s'emporten a casa per llegir. O quan uns treballen, fan un projecte, doncs els hi expliquen els nens grans, quan els grans fan un projecte
o preparen un conte o preparen diferents obres de teatre, doncs així escenifiquen els petits. És positiu a nivell curricular, és positiu a nivell pedagògic, és positiu a nivell emocional pels nens i sobretot per la seva felicitat i pel creixement personal, és excel·lent. Vam començar fent només un curs i ara ja ho hem ampliat. Un aspecte del projecte d'apadrinament que destaquen els mestres de l'Escola Can Sort de Sant Manat és poder treballar i potenciar l'educació emocional i en valors. Els més petits prenen com a referència els seus padrins, mentre que els alumnes grans han de ser responsables amb els seus fillols. Durant tot el matí, padrins i fillols han jugat i esmorzat junts a l'espera que arribi el rei Carnestoltes. Quan van començar no ens proposaven res més que això, treballar la cohesió social i treballar doncs, els aprenentatges, però hem vist que aquests vincles afectius doncs, fa que cregui en totes dues parts, tant a padrins com a fillols, un sentiment de sentir-se autosegurs, no? del que estan fent. Quan veus que aquests projectes que comencen amb certa, volent ser molt modestos, acaben abarcant alguna cosa tan gran com és les emocions, la humanitat i els valors que tanta falta hi ha avui dia, la veritat és que sí, que satisfà molt. No la toquis tant, que tapa la darrera. Un, dos, tres. I dos, tres, collona menjada! Molt bé! Entre ells es crea un vincle emocional molt fort, perquè és això, tenen el mateix padrí durant 3 anys. I no només això, quan marxen de l'escola, continua sent el padrí. Continua sent el padrí lector, continua sent el padrí de l'escola. I clar, això, ja et dic, a nivell curricular, a nivell de l'hora de treballar, hi ha coses que igual tu treballes a la classe de lectoescriptura i ve el padrí i amb un fli-fli, dius, ho entenen millor que els explica, sempre és més proper que els expliqui un nen que no que els expliqui un adult, no?, per exemple. Motxilles i jaquetes i tots cap a l'escola que ens espera un personatge molt important. Som-hi! És molt important tant pels petits com per als grans. Pels petits perquè és aquella motivació de que si han d'escriure alguna cosa pels nens grans i pels grans la responsabilitat envers els nens petits, acompanyar-los a sortides, fer activitats d'aquest tipus, preparar jocs per ells. El matí de Dijous Gras acaba amb l'arribada del rei Carnestoltes al pati, així que grans i petits han de tornar a l'escola. Amb el projecte d'apadrinament intercicles, a més es fa una feina de millora de la cohesió. No solament una cohesió dins la pròpia escola, sinó també de cara al municipi. Aquest coneixement entre les diferents edats ajuda que fora de l'àmbit escolar els infants del municipi es coneguin molt més i puguin realitzar més activitats conjuntes. En definitiva, Sant Manat és un poble petit amb una gran escola. Sant Manat és un poble molt petit i llavors tothom, la gent d'aquí ens coneixem tots, jo sóc d'aquí i ens coneixem tots. I jo el meu padrí de l'escola encara el recordo i quan el trobo és el padrí i els nens d'ara, nens que jo ja he tingut, quan es troben pel carrer o a Vall de Gitanes o es troben al teatre, no li diuen pel nom, el criden com a padrí. El seu padrí és el meu padrí. A vegades hi ha famílies que diuen, com és el padrí? Que és el padrí de l'escola. I això genera tant cohesió social com de poble. Penseu que a final de curs a 6è és una emoció molt gran la que tenen, perquè els nostres nens, és a dir, P5 es queda a l'escola, però 6è marxa a l'institut. Llavors els comiats, encara que a fora pel poble es veuen, aquí l'escola és un ambient diferent, és una relació molt diferent. Home, jo crec que sí que hi guanya, està clar, com a població, i per altra banda, perquè som una escola tan gran, amb un poble tan petit, una qüestió molt desproporcionada, no?, en aquest sentit. Llavors, bé, és una manera, diríem, de crear vincles entre ells, alhora també del coneixement del poble, activitats externes a l'escola, que també es porten a terme amb els nens petits i els petits amb els grans. Tot això una mica fa aquesta cohesió social. Que no tens veu, Carnestoltes! Que t'has quedat sense veu! Oh, ara no té veu. I ara què? Has de fer el pregó? Jo? No, home, no, el pregó tu, que ets el que... Jo? Amb l'arribada del rei Carnestoltes, ja està tot preparat a l'Escola Can Sort de Sant Manat per la rua de divendres. Gràcies a tot l'equip docent i als alumnes per deixar-nos passar aquest matí tan divertit amb ells. Bona rua a tothom!
Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. Abans d'anar fins a Canovelles per participar en la seva rua de carnestoltes escolar, fem una aturada al Museu de Santa Perpètua de Mogoda per veure l'exposició dels treballs fets pels alumnes de l'Institut Rovira Forns durant la realització del projecte Tàndem. Per saber què és el Tàndem, recuperem una part del reportatge que van fer el curs passat al Rovira Forns el dia de Sant Jordi. El projecte Tàndem és essencialment una gran oportunitat, una oportunitat per als que ens interessa la divulgació científica i l'aprenentatge de les ciències i una oportunitat per als professionals i per als alumnes que estan en un centre, en aquest cas l'Institut Rovira i Forns. El projecte Tàndem és un projecte d'interdisciplinaritat entre diferents matèries. En el nostre centre es concreta inicialment entre les àrees de ciències experimentals i de matemàtiques amb l'objectiu de que la resta d'àrees també queden involucrades. Per exemple, en una mateixa setmana, doncs des de diferents matèries, si estem treballant el tema central de la nutrició en biologia, doncs, per exemple, en anglès, que treballen un text que parli d'aliments o de diferents dietes, des de matemàtiques, que estiguin calculant les calories, de química, que treballin les proteïnes o facin alguna pràctica relacionada amb el tema. Un cop donada aquesta visió general de què és el projecte Tàndem, ens centrem en l'activitat d'avui. L'exposició que hi ha al Museu de Santa Perpètua de Mogoda és el resultat de tota la feina feta pels alumnes de l'Institut al llarg de 2 anys. La ciència és l'eix de tota l'exposició i durant els 2 mesos que ha estat al museu han passat diversos centres educatius del municipi i alumnes del propi Rovira Forns. Aquest any hem fet l'exposició Fem ciència i aprenem, i és un recull de tots els projectes final d'unitat Tàndem que hem fet en els últims 2 anys. Aquest és el tercer any que fem el projecte Tàndem, que és un projecte en el qual la ciència i el mètode científic és l'eix vertebrador, i estudiem diferents continguts des de diferents matèries. Bueno, aquesta exposició és un seguit de resultats que hem obtingut de... Ara ja és el tercer any del projecte Tàndem. En el projecte Tàndem, els alumnes han fet una sèrie de maquetes o altre tipus de materials com pòsters i vídeos, i això hem volgut exterioritzar-ho cap a la societat d'alguna manera. En aquest cas ha sigut en aquesta exposició dins de la biblioteca del seu municipi. És molt gratificant, que sobretot que els alumnes del nostre institut, els quals l'any passat i l'anterior van participar en aquests projectes del Tàndem, puguin venir ara en el Museu de Santa Perpètua i exposar els seus projectes i explicar-los als altres alumnes de l'institut i també als d'altres instituts i escoles de primària d'aquí del poble. En aquest cas han sigut els mateixos alumnes que han participat durant tots els cursos desenvolupant aquestes maquetes, han vingut a fer l'exposició alumnes d'un altre col·legi que és també d'aquí de Santa Perpètua. Ells mateixos s'han après el que havien d'exposar i ho interioritzen molt més tota aquesta feina. Llavors veuen com reflectit una mica millor el seu treball. Els nois i noies que fan la visita durant aquest matí són alumnes d'un institut veí, concretament del Sagrada Família.
Per als professors del projecte Tàndem, és molt important que els seus alumnes siguin capaços de poder explicar la feina que han realitzat. D'aquesta manera, també es treballa la comunicació oral en públic i els ajuda a perdre la vergonya. A més, s'incentiva la motivació per rebre aprenentatges tant dels propis alumnes que han realitzat el projecte com dels visitants. Primerament, aquests nanos que venen de fora no s'esperen tot això que fan. I, per exemple, jo m'he trobat en aquests dies de nanos que els hi pregunten als seus profes d'altres instituts que per què no fan activitats com aquestes. Per tant, també per nosaltres això és molt gratificant el veure que gent de fora que no està involucrat en aquest projecte surt d'aquí dient, ei, nosaltres també volem fer-ho d'alguna manera en el nostre centre. Home, jo penso que pels alumnes d'altres instituts venir a veure una exposició de companys del poble que no coincideixen en el mateix institut però segur que els coneixen una mica de vista i són del mateix curs alguns, doncs veure com els hi expliquen el que estan fent a l'institut doncs és profitós. I, bueno, jo els he vist i estan molt atents. Estic segura que si jo els estigués explicant aquella part de l'exposició no estarien tan atents com quan els hi explica un noi o noia de la seva edat. També avui ha sigut en aquest col·legi, però d'altres vegades han vingut alumnes del mateix col·legi d'anys més petits. D'aquesta manera el que aconseguim és que els que són més joves tinguin més ganes encara d'arribar a l'ESO i fer aquest tipus d'activitats, perquè ja veuen que una cosa molt més pràctica. També hi ha nens que tenien molts problemes a l'hora d'explicar-se en públic, tenien vergonya, tímids, no sabien expressar-se de forma oral, i és una manera també de treballar-ho. Un dels objectius de fer que els alumnes del Rovira Forns expliquin a altres joves l'exposició és aconseguir que els aprenentatges assolits amb el projecte Tàndem siguin més significatius i agafin un nou sentit. A més, s'aconsegueix que l'educació que reben els joves a l'institut s'eixampli i surti fora del propi centre educatiu. Però sobretot el que estem buscant és que els alumnes no vegin les classes com una cosa de estem a classe i s'acaba, sinó que ho agafin com una cosa més propi. I fent aquest tipus de tallers, aquestes exposicions, ells veuen que tot el treball que han realitzat ho han interioritzat més i és una cosa més propi i personal. Per tant, quan acaben de fer una maqueta no se n'obliden, sinó que se l'agafen com pròpia i aquí és com la seva defensa. Home, és molt important primer de tot perquè se'ls reconeix la seva feina que està ben feta. També els augmenta molt l'autoestima. També després, quan tu expliques el que has estudiat, assoleixes molt més els coneixements. O sigui, no és el mateix fer les coses que després, quan els has d'explicar a algú com ho has fet, és quan tu realment fas una reflexió i jo crec que aprens molt. Jo crec que és molt important per aquest fet, un alumne quan només llegeix un llibre, potser al cap de poc se n'oblida, però fent activitats com aquestes se li queden marcades. Moltes vegades, si tu intentes recordar tot el que has fet durant la teva etapa escolar, només te'n recordes aquelles coses puntuals que t'han sigut més punteres. I aquesta jo crec que seria una d'elles. Ens acomiadem tant dels alumnes del Rovira Forns i de la seva exposició del projecte Tàndem com dels alumnes de l'Institut Sagrada Família després d'un matí ple de ciència i companyerisme. Acabem el programa d'avui amb l'altra activitat característica de la Setmana de Carnestoltes, la Rua Escolar. Per això anem a Canovelles, on els alumnes de l'Escola Congost es preparen per sortir al carrer. En aquesta escola, la preparació de la Rua de Carnestoltes els serveix per a dos objectius: treballar les festes tradicionals i desenvolupar activitats al voltant del seu projecte sobre els inventors. El nostre centre té un projecte. Des del començament de curs decidim el nom de la classe i fem un projecte en qual envolta tot el temari que anirà des de l'escola. Llavors celebrem una setmana cultural
juntament amb el Carnaval. És un projecte transversal d'escola, no? Llavors, ho lliguem amb la Setmana Cultural. Llavors, la Setmana Cultural, prèviament, a inici de curs, amb un claustre, ja s'ha decidit quin tema es treballarà i intentem, doncs, ja que se celebra el Carnestoltes i ens agrada fer la rua, doncs que no quedi com un bolet, sinó que estigui lligat al projecte curricular, no? Fem un treball de recerca d'informació i a partir d'aquí doncs, treballem. No, l'invent en si és l'excusa, l'inventor, i busquem doncs, informació a internet, la portem, la comentem, fem un escrit i a partir d'aquí doncs, tot una mica vam donant voltes a això. No? És veritat que l'escola estem mantenint o intentem mantenir les tradicions de sempre. El Dijous Gras, el Carnaval, el Tio... Llavors és interessant que coneguin el perquè també de la festa, per què es fa, quan es fa, i que això és cultura, és tradició nostra. No? Infantil de Canovelles és una celebració interescolar. Així, a més de l'Escola Congost, també hi participen l'Escola Quatre Vents, les dues escoles bressol municipals i l'espai familiar El Racó. La preparació i realització d'aquesta activitat compartida ajuda a consolidar els lligams entre els centres, els alumnes i les formes de treballar. Primer ens trobem tots els equips directius del centre, establim el recorregut de la rua, posem en contacte tot el tema de la policia, tot el tema de l'Ajuntament, perquè quedi tot perfecte. Sempre anar junts és una oportunitat per conèixer-nos tots plegats, és una oportunitat doncs, per compartir projectes comuns. I la rua del Carnestoltes doncs, és precisament això, no? Aquesta oportunitat per compartir un projecte comú. I llavors el tema és organitzar-lo, que tot vagi bé. Les escoles sempre tenen molt bona predisposició per aquesta activitat. Perquè almenys és un nex, és una cosa en comú que ells saben, encara que no ens barregem amb els altres, que anem tots junts, que anem a aquestes escoles, que anem a l'escola Bressol. A més, els nens entre ells sí que es coneixen. Es coneixen perquè es veuen al pati, però Canovelles és molt poble també. Està bé fer coses en comú. I qualsevol activitat que estigui en totes les escoles fa comunitat, fa escola, pròpiament, i és molt interessant que sortim tots, es veiem entre nosaltres. La canalla es coneix del poble i el fet de sortir tots junts, disfressats cadascú de lo seu i voltar pel poble ens encanta. Un dels instants més especials de la rua té lloc quan els alumnes més petits fan una parada al camí per tal de creuar-se amb els grans. Fent això, els nens i nenes poden veure les disfresses dels altres, però la significació d'aquest moment va una mica més enllà. Aquest creuament permet generar vincles entre les dues etapes educatives. Bueno, aquest també és una característica important. No és la rua com un espectacle visual que la gent fa, sinó que és com un intercanvi. Llavors aquest fet de que l'escola Bressol, els petits, també abans han sigut els grans d'aquí, que una escola passa per davant de l'altra. Perquè els nanos de l'escola Bressol són els que vindran a la nostra escola i que no se li facin, doncs bé, ho veuen com una cosa normal quan arriben, quan fan la jornada de portes obertes també, o la festa, el dia de la festa de l'escola pública, s'ajunten també, o sigui, ho veiem positiu. És un moment important, sí, sí, sí. A més, els que tindrem després aquí, no? Però a part d'això, es veuen entre ells, els germans, els cosins, i es fa molta il·lusió mostrar-se davant de tots. No només ells, et conec, clar que et conec, però em veus disfressat, jo et veig a tu, el resultat final, i es fa molta, molta il·lusió. Perquè dona també a la població, a la gent que mira, doncs clar, hi ha els pares, els avis, però també hi ha gent, ciutadans de Canovelles, que veuen aquesta unitat, no? Que el món educatiu comença doncs, una etapa, una edat petitona i acaba amb una altra edat i veuen aquesta continuïtat. I la rua és aquesta, pot permetre visibilitzar aquesta situació.
projecte compartit, la creació d'annexes i la participació d'alumnes, mestres, famílies i ajuntament fan d'aquesta Rua de Carnestoltes una celebració molt important per a la comunitat educativa de Canovelles. És un factor clau per a la convivència diària. Comencem de petits, ens anem veient, però ens anem veient els alumnes, però ens anem veient els pares. I anem veient doncs, la totalitat de la població, no? Les nostres diversitats, que estem tots complicitats amb aquest tema. Llavors, doncs, clar, els pares dels petits veuen els grans i veuen les diversitats que tots tenim. I llavors això, en el fons, és el factor clau que després es tradueix amb el anar a comprar, amb el dia a dia, que, ostres, mira, jo vaig veure el teu fill, no sé què. I es generen aquestes complicitats de municipi que, en el fons, el que és l'Ajuntament sempre pensem que és l'adequat, l'important. És que és tot un. O sigui, no es pot deslligar una cosa de l'altra. Penso que l'escola és el municipi i el municipi són les escoles. Tot el que forma part del municipi, doncs tot el que es pugui fer per crear un nexe està bé. Sí, perquè l'escola no és un ent independent cadascuna, som escola tots, encara que estiguem en centres diferents. I la relació que es trobeixen entre ells al carrer no és la mateixa que a l'escola. Llavors, qualsevol activitat, insisteixo, que sigui interescoles, sempre és profitós i sempre és un aprenentatge més. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès. Aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, a Vallès Oriental Televisió.